Diuen que somiar és cosa de nens. A la Institució Familiar d'Educació és cosa de tots, perquè els veritables protagonistes de l'educació dels fills som nosaltres, les mares i els pares. Amb aquesta convicció va néixer la Institució Familiar d'Educació, una entitat educativa inspirada en una visió cristiana de la vida, on el centre som les famílies, on l'educació és molt més que transmetre coneixements, on cada alumne és tractat tal com és, com a casa. Ja són més de 20.000 els alumnes que han passat per les nostres aules, fent del somni una realitat. Ara, en un món ple d'oportunitats, volem encetar un nou projecte que miri al futur i tornant a somiar. Somiem en una educació que acompanyi a cadascun dels nostres fills i els ajudi a ser feliços. Somiem en que siguin persones íntegres i honestes, que sàpiguen prendre decisions valentes i ajudin els altres amb generositat. Somiem en escoles que preparin cada alumne per a un món canviant, que l'ensenyin a pensar, a ser creatiu, a treballar amb eficiència i a cooperar amb els altres per arribar més lluny. Somiem en un món global, on cada persona aprengui a créixer en relació amb els altres, on tothom comparteixi la seva riquesa i sensibilitat amb l'entorn. Somiem en una societat on les diferents llengües i cultures siguin una oportunitat per créixer i conviure amb més plenitud. Somiem en una escola plural i oberta, que faci dels nens ciutadans compromesos amb la societat i la natura, amb una gran sensibilitat cap a les persones i realitats més vulnerables. El nostre somni es diu AUDE, un nou projecte educatiu que ens ajuda a afrontar amb il·lusió els nous temps. A AUDE conviuen els fonaments i mètodes clàssics amb les noves metodologies pedagògiques. I el fem entre tots, famílies, alumnes, antics alumnes i un gran equip de professors i professores que, amb la seva experiència educativa i una extraordinària dedicació professional, treballen cada dia amb més il·lusió. Perquè somiar no és només cosa de nens, és cosa de tots. AUDE, atreveix-te a somiar.